Mancomunitat Horta Sud ja ha preparat una iniciativa molt solidària que té a veure amb estos coixins i també amb aquelles dones que han patit, per desgràcia, càncer de mama. Per poder obtindre més informació, per poder saber més detalls, estem amb el president de la Mancomunitat Horta Sud, amb José Cabanes. José, en què consisteix esta iniciativa? Esta iniciativa sorgeix mirant el treball de diferents associacions i mirant les necessitats que tenen les persones en un conveni de col·laboració en una associació de Canelles, d'un poble de Barcelona, en el qual és el grup dona i ni són dones les quals moltes han patit aquesta enfermetat i el qual fan este coixí en forma de cor que ajuda al descans i a l'estar el dia a dia a les dones que han sigut operades de càncer de mama. Per aquest motiu, la Mancomunitat de l'Horta Sud va signar un conveni en el qual ha adquirit coixins per a repartir-los als centres de salut i en els serveis socials dels ajuntaments, en el qual anònimament la persona que el necessite pot demanar-lo en el seu centre de salut o en serveis socials de l'Ajuntament i el qual se li subministrarà des de la Mancomunitat a aquest Ajuntament o a aquest centre de salut per a poder ajudar a aquestes persones en el dia a dia o anar més avant en el descans després d'aquesta operació. Per desgràcia, se n'estan demanant perquè això comporta que sí que està l'enfermetat, està ahí, és una loteria en la qual tot el món, sense comprar papeletes, ens pot tocar aquesta enfermetat i també intentem ajudar. Sí que és de veres que fa falta molta més inversió en la lluita contra el càncer, fa molta falta més inversió en sanitat, s'està treballant molt, però sobretot volem que aquestes persones estiguin acompanyades, que no estiguin sols i contribuïm en aquest cor de manera solidària per a poder facilitar el descans d'aquestes persones. I ens imaginem també que és una iniciativa que és molt ben rebuda, tant per les persones com els familiars d'aquelles dones que han patit aquesta malaltia. Esta iniciativa és ben acollida perquè de fet està que ja se n'han demanat diversos cors per a poder facilitar aquest descans a les persones. Per desgràcia, molt més del que ens agradaria, perquè si ens demanen coixins és perquè l'enfermetat està ahí, i seguirem treballant per intentar acompanyar aquestes persones que no estiguin soles i acompanyar-les en aquest camí de la recuperació. De moment està als ajuntaments, als serveis socials i als centres de salut i tota persona que el necessite pot demanar-lo anònimament que se li farà arribar aquest cor per a que pugui facilitar aquest descans. Moltes gràcies i enhorabona per aquesta iniciativa tan solidària que també estem veient, per desgràcia, que és necessària. Sí, per desgràcia és necessària, però seguirem treballant i lluitant per acompanyar aquestes persones. Ja ho han escoltat, la Mancomunitat Horta Sud està entregant estos coixins a aquelles persones, sobretot a aquelles dones que han patit la enfermetat, han patit el càncer de mama. I també ens anem a sumar a aquesta crida que ha fet el president de la Mancomunitat Horta Sud, José Cabanes, per a millorar aquesta inversió en investigació.